La derrota de les preses al camp del Sant Roc el passat dissabte va posar salsa a l'última jornada de la quarta catalana, i és que els agutins van reduir la distància respecte al líder presenc a només un sol punt de diferència. A priori, qui ho té millor per proclamar-se campió de Lliga és l'equip de Carles Roure, que rep davant la seva afició el penúltim classificat, el Cornellà. De totes maneres, el tècnic adverteix que el partit no serà fàcil. El Cornellà és un equip que nosaltres ens vam empatar a casa seu, vull dir que no serà un partit fàcil, però bueno, jo penso que tal com estan els nanos, penso que estarem bé i haurem de lluitar, costarà una mica, però penso que si apretem nosaltres al nostre camp, penso que podem tirar endavant. Per la seva banda, el Sant Roc juga al camp de la Badesenc B, avant penúltim. Els de Carme Sanella són conscients que depenen d'una punxada de les preses, però mantenen la il·lusió per assaltar la primera posició a l'última jornada. Clar, és una pressió, vull dir que per ells també. Però que bueno, jo crec, des del meu punt de vista, que seran campions. Els dos equips jugaran en una jornada unificada dissabte a partir de les 6 de la tarda. 90 minuts després coneixerem qui és el campió de la quarta catalana de futbol.